Vale. Incendi a un restaurant de Cala Rajada. Ha començat a la torradora exterior i les flames han guanyat força ràpidament a través dels pins i dels cartells. Els clients han estat a temps de fugir. El foc ha afectat també una casa veïnada. Ha estat tan virulent, amb temperatures tan altes, que han desallotjat l'hotel que hi havia al davant. Han duit els turistes a la zona de la piscina. Bon vespre, tot d'una anirem en directe a Cala Rajada. I avui vos parlam també d'una nova polèmica a la residència de la Bonanova. Esto es vergonzoso, estamos en la Bonanova. Llevamos 3 quarts d'hora esperando el ascensor. Són imatges captades pels usuaris avui migdia. Denuncien que no funcionen els ascensors. Molts dels interns tenen problemes de mobilitat, alguns van en cadira de rodes. Que no funcioni l'ascensor és un problema greu en un edifici de 9 plantes i 450 interns. Maria Antònia Munà ha tornat a la presó. A les 7:10 del capvespre l'han vist arribar al centre penitenciari després de passar 3 dies de permís. En tu família, com us disfrutar dels peus? Controlat l'incendi d'Estellencs, que ha cremat més de 5 hectàrees de pinar. El CEPRONA investiga l'origen del foc. En el moment en què s'iniciaren les flames, estaven fent una pamboliada a la platja. I tot i que encara hi fan feina tècnics de Libanat, avui hora baixa ja hi tornava a Balanyista.